4 de desembre del 2021. Són les 7:51 i això és el podcast de Checking Past Me. Molt bé, aquesta melodia que heu sentit ara mateix pertany a una de les pantalles d'un videojoc del qual parlarem avui i que, en fi, per la portada del programa ja ho hauré vist que és el Nightmare Creatures i del qual li tinc una especial estima i per això l'havia triat per a parlar avui en el nostre programa. Bé, abans de tot, benvinguts a Radio Checking Past Me. Estem una altra volta més aquí a veure si podem parlar de coses fricarres sobre videojocs de terror o similars com el que ens pertoca avui, ja que Nightmare Creatures no se trata clarament no es tracta d'un survival horror. Per internet hi ha molta gent i hi ha molts articles de que el qualifiquen com a tal, però des del meu punt de vista personal, que no és el que ha de ser el verdader, evidentment, però hi ha molts elements que el distancien bastant del ritme d'un survival horror. I, en fi, altres elements i que després comentarem. I bé, haveu vist que una melodia bastant tètrica, molt mal rotllera, i en la qual endinsa molt bé el que és una ambientació d'un videojoc de terror. El que intentarem tratar en el programa serà parlar absolutament sobre tota la saga Nightmare Creatures, no sé si ho he pronunciat bé, i en fi, parlarem primer del primer títol, el primer títol, Nightmare Creatures, després parlarem de Nightmare Creatures 2, la seva continuació, una seqüela que va haver, després d'un joc de telèfon mòbil per a Symbian quan encara no existia Android, i la cancel·lació del tercer, com els curtmetralles que han hagut, i també parlar una mica sobre què va passar amb la companyia, Callisto Entertainment, i en fi, i veure com aquesta saga, la veritat és que va intentar oferir algo que al final va acabar molt malament. Una gran idea que podria haver-se exprimit d'una altra manera i al final, en fi, no tot sis ben estat. Doncs bé, avui en el programa d'avui estaré soles, no estaré acompanyat. Serà un programa que enregistraré personalment. Anem allà perquè hi ha bastanta cosa que comentar. Tinc aquí una llibreta per el grup de Telegram de Checking Past Me. Rockstar 85 va comentar que sí que eren bastantes pàgines, entre les pàgines de guió que tinc, però igual si ho reduïm la cosa no pot ser tan extensa. Bé, benvinguts a Radio Checking Past Me, programa monogràfic Nightmare Creatures. Perfectament podria haver escrit un article, però degut a motius personals preferís així donar-li una mica més de vidilla al nostre podcast, el programa de ràdio. Bé, doncs anem allà. Amb el primer Nightmare Creatures.
Bé, la proposta que va oferir Nightmare Creatures en un principi podia semblar una mica com ordinària o res, aportar res nou, però sí que ho feia des de tant en el moment històric en el que va eixir, tant com per altres seus elements jugables, evidentment. Nightmare Creatures ens ofereix el que seria com una aventura tridimensional, aquesta època dels videojocs poligonals, 1997. Recordem que al voltant ja tenim Tomb Raider, Resident Evil, ja havia eixit, i amb la qual cosa les consoles Saturn, PlayStation i Nintendo 64 estan ja pegant fort amb els polígons, i és una de les grans, s'ha de dir que és una de les grans novetats en els videojocs, sobretot de consola. El món d'ordinador, com sempre, va més endavant, innovant, i tenim un hardware molt millor i una potència gràfica molt millor. Però en els salons de casa, en les consoles, tenim aquesta... En fi, tenim títols com aquest, que... En fi, Nightmare Creatures jo el vaig conèixer en una demo que venia amb la primera PlayStation, i portava una demo jugable molt famosa, en la qual ens posava en la pell d'un monjo amb un bastó molt llarg, i el primer que sorprenia era la rapidesa i el dinamisme en la qual se movia el personatge. Aquest és un dels primers elements, l'element arcade. Un element realment i notablement arcade, amb la qual el personatge se mou molt ràpid per la pantalla, no camina, hi ha un botó per caminar, però bàsicament estem tota l'estona corrent. El que ens trobem, uns entorns virtuals, poligonals, una càmera que va darrere del personatge, en tercera persona, i ens trobem, novetat, zombis. En aquest element sí que recordarà una mica Resident Evil, però sí, són zombis que ens peguen puntades i patades. O sigui, bueno, patades i cops de puny, més ben dit. I en fi, tenim que defensar-nos exactament fent el mateix, pegant hòsties, parlant de mala manera. I és que era això, unes principals novetats de Nightmare Creatures és que portàvem a personatges en una ambientació del segle XIX, amb la qual a golf d'armes de contacte físic, el qüestió del personatge primer, que és un monjo amb una espècie de pal molt asiàtic, i d'arts marcials asiàtiques, i la segona amb el segon personatge, Nadia, amb una espasa, una letal espasa, i en això podrem desmembrar els enemics i atacar-los, però a banda d'això també podíem pegar cops de puny i patades. O sigui que tenim una combinació d'arts marcials, una trepidant, o sigui bastant ràpida, i per tot el que és tot el conglomerat i la manera de jugar és té un sentit molt arcade en aquest sentit, amb la qual cosa és un dels elements per això que parlava jo abans, de que l'allunyen de lo que és una aventura més normal. També per què? Perquè les seqüències de trama, realment durant tot el joc no hi ha seqüències de trama, hi ha unes pantalles, 20 pantalles, que per un principi, el joc sí dividit en pantalles, exacte, per un principi podien semblar poquetes, però la dificultat del joc no us podeu imaginar fins a quins punts bastants desquiciant arriba. Evidentment era un joc dels quals desesperaven bastant en la seva època, perquè durant mitja partida no podies parar a guardar i tenies que passar des de la pantalla des del principi fins al final de manera directa, amb onades i onades d'enemic que trobaves per el camí explorant les escenes.
Bé, i què tenim realment clar? Podríem dir que és com un Resident Evil de pegar hòsties. Sí, bastant, se'l va conèixer un poquiu per aquesta característica, perquè podia ser un resum molt ràpid, el Resident Evil de pegar hòsties. Més o menys sí, perquè... Sí, una mica sí, perquè sí, hi havia zombis, però també hi havia molts coses més. Per exemple, teníem una caterfa de fins a... Ho tinc aquí en el guió. Fins a 14 monstres diferents. Tenim un repertori de 14 monstres diferents repartits en 20 pantalles i 6 monstres grans de finals de pantalla que hi ha en algunes pantalles. No totes les pantalles tenen monstre final. Hi ha una qual cosa... se crega o no, per a l'època en la que estàvem parlant, 1997, el joc se feia en el 96 segurament, és un treball molt elaborat. Clar, on podria dir? Val, sí, enemics, però és que no era tan senzill com només pegar puntades i patades. És que el joc t'obligava a fer els famosos combos. Sí, combos, com en un joc de lluita. Per aquí un altre element que evidentment dona aquest aire d'arcade i els separaments de l'aventura. Perquè el joc tenim un repertori de... Aneu a al·lucinar bastant. Amb el primer personatge, el monjo, tenim fins a 26 combinacions diferents de combos per a fer atacs diferents. 26. I amb Nadia, que porta una espasa, que realment és una personatge, aquí la xica és més un personatge més d'atac i el monjo és més un personatge per a defensar-se, té fins a 22 atacs, menys atacs però bastant més letals. Se nota que el tema de l'espasa feia, la veritat. I clar, un home es pot preguntar, com estaven dient, per què aquests combos realment per a destruir a cada enemic. Tot aquest repertori entre 26 i 22 combos és per enfrontar-te a tota la caterfa de diferents enemics, ja que no sempre pulsant botons a lo boig i pulsant botons a la viruler podries carregar-te a qualsevol enemic. En un principi allò comença fàcil, sí, però conforme vas avançant la cosa se va complicant molt més. Ens trobarem més job. La veritat és que en aquest sentit és un poc clàssic, no? Els monstres trobarem més jobs, una espècie com d'experiment rotllo Frankenstein cosida, que van uns ganyivets atacant. Trobarem criatures com gàrgoles, com golems de pedra enormes, com si foren homes de roca enormes, i també monstruositats com una mena una barreja de mig aranya, mig homes llop, també uns monstres més aràcnids, com si tingueren molts braços. I al final també dir com una espècie de gàrgoles roges ja tirant a diables que ens perseguiran de tant en tant. I en fi, fins a una varietat molt ampla de 14 enemics diferents estàvem parlant d'enemics. I cadascun d'ells té això mateix, les seues habilitats diferents per a poder acabar en ells. No només... O sigui, el tema se complica bastant. No és tan fàcil com matxacar botons en un arcade. Que bé, això ja contradiu una mica el que estava dient. Si m'estàs dient que és arcade i no... La veritat és que el joc en fi, també en un arcade, per a guanyar a vegades havia que fer combos. Però sobretot el sentit de l'arcade que li vull donar és més de dinamisme. No és tan lent com una aventura, no és tan lent com un Tomb Raider. Que Tomb Raider també si tenia moments d'acció, o Resident Evil també tenia uns moments d'acció, però molt puntuals. Aquí és constant. I és constant també perquè també tenim una barra de temps que se va buidant si no fem absolutament res i s'arriba a ser el nostre personatge mort. I la barra de temps s'omple matant enemics. O sigui, ja has de procurar d'avançar ràpid per la pantalla per buscar algun enemic i eliminar-lo per a tindre temps. En aquest sentit, és impossible passar-te el joc sense saber usar els combos adients a cada enemic, com estaven dient. I segons és el nostre personatge que portem, tant a Nadia com al monjo, ara no tinc aquí el nom aquí apuntat, però en fi, no me recordo com era. Sí que la veritat és que se fan unes pantalles bastant llargues, 20, i conforme passa el temps, o sigui, conforme passen de pantalla, el temps que ens donen per enfrontar-nos a cada enemic és menys. La barra de temps baixa més ràpid, amb la qual tenim que omplir-la més.
Però aquí hi ha un element molt curiós i també molt de detall, que el dels enemics és que en cada enemic pots fer-los una cosa per a que no t'ataquen i deixar-los vius. I tindré aquest enemic guardat per a quan te falta potser un poc de temps. Però, tot i que, o sigui, quan te falta temps, però també és recomanable millor continuar ràpid i anar eliminant. Però en fi, sempre pots optar a aquesta manera, que és deixar-los amputar els braços o el cap. Molts enemics, segons quina tècnica, segons quins combos, podràs cercenar els membres de l'enemic. Això en tots els enemics pots fer això. Un detall també bastant currat, que cada combo diferent per a cada enemic, no tots els combos serveixen, tens que trobar el combo adient per a cada enemic, i aquí o el mates o li talles les cames o el cap i el pots deixar per allà viu pegant bots fins a que tu digues, val, ara em falta un poc de temps, vaig a aquell enemic que el tenia mig mort, el remate del tot i me donen temps. No sé, un nivell molt, molt, molt frenètic. Bé, un altre dels elements curiosos que trobem a Nightmare Creatures era la inserció d'objectes. Podíem trobar objectes, en fi, objectes de cura, i també podem trobar altres objectes típics com d'armes i imatges especials. En aquest sentit ja tenim també una mica en aquest sentit més RPG, podríem dir, no? A lo millor, també més que arcade. I bé, tenir, per exemple, com objectes que podien congelar l'enemic, transformar una estàtua de gel i en un sol cop rematar-lo. També tindríem cartutxos de dinamita i també les pistoles típiques aquestes de antigues com les pirates. D'aquell joc que està ambientat en el segle XIX, com havíem dit. Després parlarem una mica sobre la trama i la seva ambientació, que té suquillo, la veritat. I és això, i tenim aquests objectes així antius, no? No tenim armes modernes. El més de foc paregut és això, són trabucs de pirates del Carib. Tenim això, tota una recopilatori d'armes que la veritat és que fan un poquet més senzill avançar el joc. Un altre dels elements que sí que podríem comentar seria que el videojoc, no sabem si agraciadament, però no, o si és algo bo roïn, però només té de modes de jugar fàcil i difícil. Sí, com heu sentit. El joc només tenia opció d'avançar en mode fàcil, amb la qual cosa el joc se feia molt més lleuger, i en mode difícil, que és com més he passat jo. El primer, molt bèstia. Us puc assegurar que és una experiència dura, sobretot les últimes pantalles. Les últimes 6 pantalles són un autèntic infern, en el qual possiblement, si no jugueu a un emulador on podreu guardar la partida enmig de la pantalla, és un joc que és força desesperant. Bé, realment això no és una característica positiva per a un videojoc, no? Que diga que és un joc difícil de jugar, però és que estem parlant també d'aquesta època dels 90 on els jocs encara bevien una mica de... Vos en recordeu els jocs que heu jugat a l'època de Mega Drive i Super Nintendo? La gran majoria de videojocs, sobretot arcade... Sí, sobretot arcade i beat'em up, que també poden situar una mica en el beat'em up, a Nightmare Creatures, no podien guardar la partida directament enmig de la pantalla. Com a molt era, al final de pantalla ens donaven un típic password, no? Com jo passava als Castlevania i en fi, i similars. I mogolló de shoot-em-ups i beat'em-ups. I possiblement aquest Nightmare Creatures venia, no, d'aquesta tradició de que els jocs eren xungos i els jocs eren un autèntic repte. I d'habilitat i també una mica de sort. que compta a vegades una mica de sort perquè no tots els videojocs són perfectes i de vegades les rutes de col·lisió, en aquest cas Nightmare Creatures està molt bé perquè no hem trobat molts problemes en les rutes de col·lisió dels personatges, en el del personatge entre l'entorn. Hem trobat algun, sí que hi ha algun punt mort que ens hem quedat atrancats, però hem pogut eixir i no ha passat res. Això vol dir que el joc va ser ben testejat i bé del tot no, però en fi, no se pot ser perfecte, ja que oferir una tècnica, un estil de joc arcade i mesclar l'aventura era difícil.
Però és aquesta precisament jo crec que per això pagava la pena parlar de Nightmare Creatures, perquè estàvem la seva proposta no era només això, era una aventura, era oferir alguna més, i aquesta alguna més era la part d'acció, una part d'arcade trepidant, i és això, també una mica estratègica, de com a cada enemic tenies que esbrinar bé, perquè vos puc assegurar, si no sabeu el combo adequat per a cada enemic que ho descobriu, és que no podreu matar-los. Els enemics, sobretot de batalles més avançades, no podreu fer-vos amb ells. Els homes llop i els zombis, que són els enemics més habituals, possiblement a uns quants cops de puny i patades i de gols de la teva arma de mà, podeu acabar en ells. Però la resta d'enemics teniu exactament que saber quin combo és l'adequat, amb la qual cosa l'oferia també aquesta mena, no, de una mica d'estratègia, se podria dir. Però en fi, com hem dit, sense perdre aquest toc arcade, sí, sense perdre aquest toc arcade, podríem dir. I molt bé, què més coses podríem comentar ja, possiblement, en les qüestions de l'estil de joc? Poc ens quedaria a dir. En fi, tenim una barra de vida, tenim una barra de temps, els objectes que es van movent, que es poden moure i acumular-los i que es traslladen d'una pantalla a una altra, no es perdem. I en fi, tota aquesta gran varietat, sobretot això, impressiona moltíssim els 26 combos que podies fer amb el personatge masculí i els 22 amb el personatge femení. Bé, podríem parlar ja, començar a parlar de la trama. Possiblement, no sé si es deixem algun element més de lo que és l'aspecte jugable. Però hi podríem parlar ja passar de la trama perquè, en un principi, Nightmare Creatures no és tampoc, com hem dit abans, l'allunyem de lo que és l'aventura i el survival horror perquè no brilla precisament per les seues seqüències de vídeo amb personatges que viuen moments èpics i només trobarem una xicoteta intro inicial i una xicoteta intro al final de tot el joc. Mentre que tota la trama se desenvolupa en il·lustracions i xicotes golfs de text que teníem en la pantalla entre pantalla i pantalla. En fi, tota la trama en aquells temps també, sobretot, la encontràvem a dins del manual del joc. Sí, exacte, el manual, aquest objecte que ja ha deixat d'existir i que era un bonic llibret de paper imprès en tinta, que això donava gust. És que hem viscut aquella època, no sabíeu lo bo que era com comprar un còmic nou, obries la caixa del joc, el destapaves, li ficaves el nas i feia una olor a tinta, que bé, si t'agrada l'olor a tinta impresa. En fi, exacte, l'experiència era molt pareguda, comprar un còmic nou que t'agradava i sobretot això, també tindre un tros de trama extra, que com per exemple també a Resident Evil, sobretot al primer Resident Evil més que al 2, trobàvem moltes dades dels personatges, característiques i on quasi tota la trama se concentrava en el manual que te venia en el videojoc. Tal com passava també, això no és res nou. A l'època de Mega Drive i Super Nintendo també, a vegades hi havia jocs que la trama estava en el mateix butlletí de manual del mateix joc. Quant a trama, Nightmare Creatures sembla que no, perquè tu pots jugar perfectament el joc des de principi a fi, no en tracta absolutament de res, i gaudir-lo, i, en fi, acabar-lo i no tindre res més. Però trobem un element molt curiós que, per exemple, és el de que té algunes dades, se podien dir que tindre unes quantes dades reals. Trobem un personatge el dolent de la història és un tal Adam Crowley, de cognom Crowley. I sí, si sou una mica friquis de l'obscur i de les coses històriques aquestes, sabreu que existia un tal Aleister Crowley. Els creadors del videojoc, Callisto Entertainment, van agafar el cognom de Crowley i també el segle XIX, que era molt adient, no? Va existir també Aleister Crowley per a posar-li una personalitat al personatge. Bé, també s'ha de dir que no té... Aleister Crowley bàsicament era un home que era calp. Aquí Adam Crowley té molt de monyo, té melena, té bastanta monyassa. I sobretot la trama es posava en l'Anglaterra de mitjans del XIX, on Adam Crowley havia trobat el diari de Samuel Pepys. Qui era Samuel Pepys? Samuel Pepys era un personatge que ha existit en la realitat, que era el notari, va ser notari de Carles II i Jaume II, bé, que en Bretanya no existia, però en fi, d'Escòcia, d'Anglaterra, Irlanda,
de tots els regnes de el que pertanyen a Gran Bretanya d'aquella època. Samuel Pepys, segle XVII, va ser molt famós per tindre un diari secret que va guardar durant 10 anys. Un diari que no es va publicar fins al segle XIX. Aquí trobem la dada curiosa i real sobre la qual descansa una mica la trama de Nightmare Creatures. Adam Crowley rescata el diari secret de Samuel Pepys, on parla de la gran pesta que va patir Gran Anglaterra i el gran foc de Londres de 1666. Sí, va ser una dada que van ser dos fets que van existir realment, i en 1666, si us doneu compte, 666, 3 6 seguits, el número del diable, Anglaterra va patir una gran pesta. Aquí, per exemple, al nostre territori també se van patir pestes al segle XV, a Catalunya també van tindre, sobretot una data curiosa, 1333, va una gran pesta a Catalunya. En fi, que són coses de l'època ja medieval, ja tardia, en la qual encara continuaven pestes, i en fi. Però bé, que Samuel Pepys realment no té res esotèric, però el joc ja juga molt en aquesta burgesia del segle XIX, com era Aleister Crowley, aquí en el joc, personatge d'en Crowley, en el qual rescataven un llibre antic amb el qual havia algun secret ocult. Aquests secrets ocults tindrien a veure en una mena de ciència oculta en la qual Adam Crowley hauria descobrit una espècie de, podríem dir Necronomicon, no? Un llibre secret on tindré... bé, més que Necronomicon, més bé de... no m'hi serà la paraula, d'arts antigues. I tot això realment, en fi, estic contant perquè com a historiador sí que ho he investigat una miqueta, i sí que sobretot, això també ho van donar en la carrera, en el segle XIX estaven molt de moda les ordres esotèriques entre la classe burgesa. La gent acomodada, tenim allà també a l'escriptor de Dràcula, Bram Stoker. Bram Stoker també va ser partícip d'aquesta moda d'unir-se a una ordre esotèrica i participar d'ella. Al igual que també un dels famosos escriptors als quals seguia, ara no recordo, no, però Lovecraft tenia un escriptor escocès que li agradava molt i també pertanyia a una ordre d'aquestes. En Estats Units sí que va haver alguna ordre d'aquest tipus d'esotèriques, però em sembla que no estic segur si van triomfar molt. Sobretot a Europa sí que van triomfar molt l'espiritisme i tot, que ja vindria, l'espiritisme és molt de més davant. Però sobretot aquestes ordres esotèriques que buscaven una espècie d'unió entre l'oriental i el cristianisme, en fi, una sèrie d'elements en la qual tot lo esotèric i lo misteriós es reunia per a, en fi, com donar una tradició a banda de la ciència del món i, en fi, allà la imaginació se podia disparar i, en fi, ja us podeu imaginar. Se podien donar a moltes coses que, en fi, que igual ja ens pareixen un poquiu més que s'haurien tractat en un altre programa, pot ser, i aquí anem a centrar-nos més en els videojocs. Buscant informació per al joc, vaig descobrir que la intro de la versió europea i americana estava retallada respecte a la versió japonesa. Una altra volta més, i com no era habitual també en aquells temps, els japonesos solien tindre les versions dels jocs amb millor més material diferent o versió més llargues, se podia dir, més xitxa i més trama. Recordem que els Final Fantasy no van arribar a Europa perquè hi havia molta gent d'esquart dient que als occidentals només els agrada que pegar tirs i jugar al futbol. Això ho vaig trobar jo una vegada en una Playmania, la revista Playmania. I en fi, aquí, a finals de, bueno, ja 1997, sí, mitjans dels 90, trobem una altra volta aquest comportament
en el qual era una mica curiós perquè també Callisto Entertainment era una companyia francesa, sobretot francesa, era de capital més francès que anglès, i era bastant curiós perquè la intro japonesa estava molt currada. La podeu trobar en internet, en YouTube, evidentment. També, al igual que YouTube, si voleu saber més sobre Nightmare Creatures, té més lore, i no vull explayar-me més, però a YouTube podeu trobar mogolló de penya que s'ha currat uns vídeos molt xulos sobre la trama. I, en fi, ja t'hem rescatat algunes dades, com per exemple aquesta intro japonesa, si la podeu visualitzar, et conta tota la història, realment, en la qual inclús s'anomena a un germà de Samuel Pepys, de com són dos germans que a principis de l'obertura ja de quan Anglaterra en el segle XVII, Anglaterra i Holanda se fan en el control del triangle comercial d'Amèrica en detriment de l'imperi castellà, Holanda i Anglaterra els seus comerciants aventuren a Amèrica. Allà els germans Pepys són una gent que se dedica a la ciència i a la literatura i com s'unixen a la germanor de Hecate, o Hecat, no he trobat una traducció exacta de què és això, però en fi, crec que és una germanor inventada, una ordre, una hermandat d'estes antigues, esotèriques, que en fi, que també és bastant flipat perquè en aquesta època medieval se té constància de molt poques, això és algo molt més modern, això de les típiques ordres esotèriques. I, en fi, tampoc estic ben segur d'això, però medievals, sobretot finals del medieval, se coneixen poques. Bé, aquesta secta es dedicava, aquesta fictícia, es dedicava a fer realitzar experiments mitjançant ocultisme, ciències antigues, nigromància, etc. I relacionen el fet històric de la gran cremada de 1666 de Londres, en què va ser objecte d'un dels germans Pepys per cremar els experiments en humans i amb màgia negra que estaven fent per crear criatures híbrides, que tot el que ens trobem en el joc. I allà també s'esmena la intro japonesa de que assassinen a Samuel Pepys. Això a la història no passa, Samuel Pepys no mor assassinat. En fi, això ens porta com el llibre després ja a principis del segle XIX, que és exactament on es corrigen els fets del joc. M'he equivocat una altra vegada, ho sento molt, tots ens equivoquem. I a principis del segle XIX, de com a Ignatius, el protagonista, el monjo Ignatius, li arriba el llibre al diari de Samuel Pepys. Allà estan totes les coses totes les màgies, o sigui, tota la màgia que havia fet aquesta germanor. I després l'envia el llibre a el pare de Nadia, que és la protagonista femenina que també controlem, amb la qual el pare és assassinat i, en fi, ens porta ja al principi del llibre. En fi, una intro, això, com hem dit, que, en fi, entrava en aquesta línia, no?, que és molt frustrant. Avui en dia que la gent és més friqui, no sé, també hauria agradat. Però entrem en aquesta, no?, entrem en aquesta línia, no?, de que, clar, les distribuïdores dirien, buf, quina intro més llarga, 5 minuts d'intro, anem a retallar-la i deixem només al final, que és quan apareix Adam Crowley, la famosa intro que coneixem tots, Adam Crowley creant un home llop, allà, jo què sé, estrellent i te dient que Adam Crowley ha tingut contacte amb la màgia negra i té el diari de Pepys i, en fi. Molt bé, i en això ja possiblement quedaria molt poc a dir sobre el primer Nightmare Creatures. Com hem dit, això, un joc que la veritat no és que innovara molt, però aquesta mescla d'arcade i ambientació amb unes melodies, sobretot, molt tètriques, com ho podeu sentir així de fons. Les melodies eren molt bones, molt tètriques. Sí, l'aspecte de la banda sonora no hem parlat d'ell, però també n'hem d'aquests jocs que podies ficar el CD en una minicadena, el joc en si, i escoltar la banda sonora directament. O també la mateixa funció d'àudio que tenia la PlayStation, podies ficar allà, com passava també amb Alien Trilogy i altres jocs així de l'època. Tenies la banda sonora en el mateix joc, la ficaves en el modo àudio i ja tenies la banda sonora per sentir-la. I la veritat és que la banda sonora no és que siga molt ampla, unes 11 pistes per a 20 pantalles, se van alternant, se van repetint una mica, i també, entre altres, en fi, són unes melodies molt ambientals, molt xules, estan molt ben fetes. Estan compostes per un creador que artísticament se diu El Movo, que té un recorregut en videojocs bastant interessant, pel que he pogut investigar. Ha treballat en jocs bastants jocs de sèries i de, sobretot, Game Boy, Super Nintendo, Nintendo DS,
sobretot també el Pac-Man, en fi, té un recorregut, són uns videojocs que no són massa coneguts, però sí que té un treball. També trobem a vegades melodies, sobretot en els mostres finals trobem melodies molt heavy, longues, metaleres, bueno, rockeres més bé, sí, metaleres. I en fi, que realment, sí, en aquest aspecte tampoc hi ha res a dir. Les melodies són contínues, no hi ha un... També este toc arcade s'aconsegueix perquè les melodies sonen durant tota la partida, una melodia en bucle sense parar durant tota la pantalla, amb la qual també enfatitza aquest element d'arcade, no? No és com una aventura, un Resident Evil, que a millor pot ser aparega algo en la pantalla i canvia la música, no sé què. En fi, uns elements que per això diem que li donen a Nightmare Creatures li dona aquesta personalitat entre un arcade i també a vegades dius tu, em sembla un poquet d'aventura, però sobretot van enfatitzar el nivell arcade. I bé, ja sobre el primer Nightmare Creatures poc et podríem comentar ja simplement dir que van haver 3 versions. La primera va ser per a PlayStation, després ordinador i després, quasi simultàniament, també tenim la de Nintendo 64. Gràficament la millor és la de Nintendo 64, on trobarem unes textures de la sang en transparències, mentre que la sang de PlayStation és plana. En Nintendo 64 la sang, tant la d'escops com la de quan derrotes un enemic que deixen una xarquera de sang en el terra, és transparent i pots veure el terra. En fi, li dona una mica de realisme, tampoc és per a tant. I en fi, les textures ja sabeu que a Nintendo 64 a vegades se suavisaven, no? Una mica d'aquest efecte suavitzat que havia. La versió d'ordinador, evidentment, és la que més FPS es va i que actualment, en fi, ja parlarem ja més endavant de la companyia i en fi, que el joc ara mateix on se troba és un abandonware, se troba de manera il·legal per internet, bueno, il·legal o no il·legal, perquè els drets no té ningú, en fi, ja parlarem de la companyia, de què va passar, perquè el joc no es troba ni a Steam, sembla que ningú, en fi, s'ha interessat per penjar-lo o comprar els drets, això sembla. I bé, en això ja podíem acabar la primera part, ja crec que ha hagut prou sobre el primer Nightmare Creatures. Possiblement ens deixem algunes dades, no m'enrotlla més, anem ja a lo que és ara el segon punt que tenim per al programa, que és parlar de la seqüela d'aquest joc, Nightmare Creatures 2, el 2. Don't lie to yourself, it gave you pleasure. Bé, sobre Nightmare Creatures 2, dir que bé, fa un joc fet per també Callisto Entertainment, la mateixa companyia francesa que va fer el primer joc. I el joc va eixir, aquesta vegada només va eixir per a PlayStation i Dreamcast. Va eixir al 2001 i realment és una llàstima que no hi tinguera versió per a ordinador, per a PC Windows. I bé, és una llàstima, no sabem els motius, però també tenim que dir ja que aquí hi ha uns moviments de la companyia en els quals Callisto Entertainment és una companyia que no és massa gran i té alguns problemes i ja
Aquesta comanda de Nightmare Creatures 2 ve de la mà una mica de Konami i Universal Interactive, que són els finançadores sobre el projecte. Nightmare Creatures 2 realment, la veritat és que a molts agrada i altres ja no tant, perquè ja ens trobem ja en l'any 2000. El survival horror està pegant molt fort i això podem dir que afecta bastant a la saga. Amb Nightmare Creatures 2 se perd totalment l'element arcade. Sí, com esteu sentint, se perd absolutament tot l'element arcade, convertint-se en una mena d'aventura que molta gent diu que li recorda a vegades a Bloodborne. Té un estil, sí, Dark Souls Bloodborne. Encontrem un personatge que ja no es mou tan dinàmicament per la pantalla. Sí que va ràpid, però no té aquesta força de dinamisme i sobretot rapidesa a l'hora d'executar combos. La trama ben situa a principis del segle XX. Han passat quasi 100 anys des dels fets del primer Nightmare Creatures. Els personatges de la primera temporada, o sigui, el primer joc estaran ja a l'Esterra, i sembla que tota la secta de Hecate, la germanor de Hecat, continua fent de les seues, esparcit per món, i està creant criatures i monstres, i en fi, aquí tenim una mica aquest toc, no? Sembla un poquiu que siga rotllo Umbrella, no? No, com una associació, companyia demoníaca, no? Que està creant monstres i tenim protagonistes que tenen que salvar, que tenen que combatre tot aquest mal. Anem a parlar de les característiques jugables i de, sobretot, dir això, de per què perd tot aquest sentit arcade del joc. Molta gent diu que els controls es recorda una mica això a Bloodborne i a Dark Souls. Un ritme de joc bastant lent, uns combats que ja no són tan dinàmics, sobretot per la incursió de dos modes de joc. Hi ha un mode combat i un mode aventura normal. Quan no tenim cap enemic al prop, realment el que poden fer poden saltar, poden tirar-nos a l'aigua i nadar, i també poc més. Replegar objectes i també molta exploració, que també és un altre afegit que afegeixen. També les melodies són contínues, però són d'una manera ambiental molt més secundàries. No estan en un primer pla, més enfàtiques com, per exemple, aquest toc arcade del que parlaven en el primer. Aquí, per exemple, trobem moments cinemàtics, a vegades bastant absurds, de trobar un enemic que ja t'has trobat i li dediquen una seqüència de vídeo com presentant a tots els enemics, perquè tots els enemics tenen una seqüència de vídeo de presentació, amb la qual són una melodia distinta. Ja teníem aquest toc més d'aventura, se trenca més l'arcade i sobretot per aquest fet, que al trobar un enemic davant, els controls del nostre pad canvien i se clava com en mode combat. Tiene un mode combat que sí, recorda el primer, però que és bastant tancat i sobretot limitat, perquè és incomprensible que des de 1997 i després al joc de l'any 2001, que és Nightmare Creatures 2, els combos se redueixen, i aneu a al·lucinar una mica, només a 2. Només hi ha 2 combos executables per acabar amb els enemics. Dels 26 que tenia Ignatius en el primer, al 22 que tenia Nadia, el personatge femení, passem a només a un personatge en tot el joc que només té 2 combos. Realment és un element que ja fica el joc en una posició que realment abandona aquest element arcade. L'ambientació també és més terrorífica, en un sentit també més survival horror. Sembla que vol condonar por
l'ambientació també és tota poligonal també, i la càmera continua sent esquenes, però ja no és el mateix. El personatge és més lent, els combats són més feixucs i és això mateixa. Hi ha una pèrdua d'aquest dinamisme del frenetisme i el dinamisme que tenia el primer. Els combats a vegades, el primer de tots els elements, els combats desesperen. Sí que és veritat que al primer Nightmare Creatures, si no sabies jugar bé o tenies mala sort, te tocarà carregar partida totalment. I també desesperaven en el sentit, sobretot les últimes pantalles, eren molt desesperants. Però aquí trobem un element en el qual els enemics has de saber atacar-los en el moment que l'enemic està programat per a que li pugues atacar. No sempre pots acabar amb un enemic diferent de cada manera, però te tocarà saber descobrir, a base de morir, exacte, i d'invertir bastant temps, quin és el moment exacte en el qual atacar a l'enemic. Claro, en aquesta ausència de combos, amb la qual en el primer executaves el combo i si l'executaves bé, el personatge automàticament ja li donava pel pelo a l'enemic que tenia davant, aquí realment és més bé, tot més lent. Els enemics poden bloquejar les armes, tu tens que saber atacar en el moment adequat, que és més Bloodborne i més Dark Souls, sí que podria dir que sí. Sobretot també molta gent el compara per l'ambientació. Un altre element curiós que podíem esmenar del 2 és la seva banda sonora. Un compositor també vingut del primer joc sorprèn bastant l'estil perquè ja no és igual. Sí que té tocs del primer però molt llunyans. Ja és... se nota un poquillo més aquesta ambient en segon pla, no sé com explicar-ho exactament. I també trobem una cosa molt curiosa perquè la versió americana havia un segell. No em recordo bé si l'Europa també tenia un segell, però la versió americana hi ha un segell dient que Rob Zombie havia fet cançons per al videojoc. I sí, exacte, Rob Zombie, un conegut, molta gent li sonarà, un conegut metaler, bueno, rocker, nord-americà, va composar algunes melodies per al joc. La intro del joc és una cançó seua i també algunes intros que apareixen entre pantalla i pantalla. El joc torna a dividir-se en pantalles que la veritat és que són molt frenètiques per a lo que és lo lent que és el joc en si. Trobem això, unes seqüències que són molt rockeres, metaleres i conviden a una visió molt trepidant que després xoca amb el desenvolupament del joc. No sé, és com una mica com si l'estudi estiguera dividit els continguts que volien donar. És una sensació molt estranya. Dona una sensació de manca de coordinació, podria ser, a l'hora de la producció. Això en alguns videojocs s'ha notat.
també trobem elements que la veritat és que donen sensació de, no sé, de poca precisió, de joc inacabat. Trobem molts bugs, per exemple, quan ens golpegen i ens defensem, a vegades hi ha com ferides que venen amb retras i acaben matant-te, i és molt frustrant quan realment estaves defensant-te. Nota una mica que possiblement els creadors volien crear un sistema de combat i se van quedar a mitges. Al igual que la duració també del seu joc, donen una visió de que hi havia pressions ja de la companyia. Segurament Konami o Universal Interactive estarien pressionant a Callisto per acabar el joc i van deixar un joc amb imperfeccions. Unes imperfeccions que, si bé la dificultat, Anime Creatures al primer, evidentment, si li podem tirar alguna encara seria això, una mica la dificultat final era molt bèstia, sobretot molt difícil. Però és confús. Sembla que hi ha un equip dividit en Nightmare Creatures 2 perquè és això, ens presenten enemics que ja han vist abans, amb una seqüència no molt llarga, però amb una música com de terror. Allà tenim un element molt survival horror, molt com de Chan, l'enemic tal, i dius, però és que m'he trobat abans. No sé, coses molt confuses que la realitat és que són molt estranyes i que, en fi, possiblement aquest joc sí que s'hauria sotmès a alguna pressió de producció. Quan fa la trama de Nightmare Creatures és això, ens fica en la pell de Wallace, un personatge que ha sigut torturat per experiments de la secta de Hecate, el qual s'escapa i, en fi, té que trobar a la seva companya, que se té molta semblança amb la personatge femenina del primer joc, però que en cap moment controlarem a ella, ni sembla que hi ha oportunitat, a banda de que el personatge està tot el rato obsessionat en buscar a Crowley, que al final Crowley sembla que encara està viu 100 anys després i ha marxat als Estats Units. En fi, al final el joc no és absolutament èpic, és totalment fàcil carregar-te l'enemic final en comparació amb l'enemic final del primer Nightmare Creatures, possiblement un dels enemics més difícils d'un videojoc d'aquella època, una dificultat molt animal en la qual només havia un únic moment en el qual podies atacar el monstre final del primer Nightmare Creatures. L'enemic final de Nightmare Creatures 2 és agafar dos objectes, saber on col·locar-los, que per això millor morts algunes vegades abans de que cagar una barra del temps i s'ha finit. Un final molt gelat i que realment tampoc la història no aporta en cap moment res. És com una espècie de joc inacabat, sobretot en la trama, i et deixa molt de ganes de més. L'única cosa a destacar sobre l'argument seria que trobem un llibre sobre una criatura del Baphomet. Es esmena primerament en els cavallers templaris i, en fi, se podria associar a la típica cabra satànica la típica cabra satànica, no? De l'icona més icònica del satanisme, no? És la cabra, no? En figura humanoide, com ix en el Dia de la Bèstia de la pel·lícula espanyola aquesta tan bona. Però aquí Baphomet és una espècie de monstre cthulhunià, molts tentacles i molts caps, que en fi, que tampoc n'impressiona molt, ni no sé. Possiblement siguen impressions meves, personals, però
realment Nightmare Creatures 2 va deixar un gust molt agredolç. No, més bé agre. És decepcionant. A mi em va deixar... El final no és gens difícil, simplement la dificultat està en trobar els diferents enemics, que aquí la veritat sí que va menys una mica, hi ha segurament unes... No ho he mirat bé, però crec que ni de conya n'hi ha tants enemics, ni de broma hi ha tants enemics com el primer Nightmare Creatures, hi ha uns 7 enemics. Això sí, un apartat artístic molt cuidat, en aquest sentit. Els enemics estan molt ben dissenyats, tenen un apartat artístic genial. No sé, una mica també en aquesta línia, una mica Rob Zombie. Sí, una mica en aquesta estètica estranya metalera i també hi ha monstres molt tentaculosos, un poc cthulhunià, una mica del rotllo heavy, no se podria dir, de l'ambient heavy metal. Les sensacions que ens pot donar Nightmare Creatures 2, en definitiva, és que amb aquest joc Konami segurament voldria un survival horror. Aquí sí que voldria un joc d'aventures, més bé que el toc arcade, que se'l va encarregar completament. Aquest toc dinàmic que tenia el primer, que bé, des d'això tampoc arriba a ser arcade 100%, però sí que era dinàmic, era molt dinàmic. Van apostar molt per l'element de l'aventura, amb unes seqüències molt més cinemàtiques. Enmig del joc de pots trobar seqüències fetes per el motor. Aquí no hi ha computer graphics, també és una mica estrany. És com si tingueren menys pressupost. I això es parla molt d'Adam Crowley, però mai l'agafes. Almenys en el primer sí que el veies de passada. Semblant que estaves a mitja punt d'agafar-lo. He vist sobretot molta gent d'ara que el Nightmare Creatures 2 l'agrada molt. Però clar, i possiblement et pot agradar Nightmare Creatures 2 si no has tastat el primer. Perquè el primer sí que plantejava unes mecàniques que podrien haver-se polit d'una altra manera i haver continuat en una línia molt interessant per a crear una saga amb un segell propi. En fi, amb tot això, jo crec que ja hi ha elements suficients com que ara podem marxar per a parlar de Nightmare Creatures 3 i què va passar realment amb Nightmare Creatures 3. Molt bé, de les dades així més destacades que podríem dir sobre el que se sap de Nightmare Creatures 3, en fi, les trobem a la mateixa web del director de Callisto, bé, ex-Callisto ja, Stefano De Luca. Bé, ens trobaríem entre les dades més destacades amb un món obert, molts personatges repartits voltant de tot el joc amb els quals parlar i interactuar, cosa que amb el 2 no eixia, no havia aquests elements. Tindríem també molta exploració, cercar d'objectes i fins i tot alguns reptes així d'habilitat. Aleshores ens trobaríem amb el que seria més bé una aventura abans que un altre joc arcade. Una altra vegada, en fi, se trenca aquesta vessant del primer joc
Però bé, que si realment, fi, per les dades que hem contat, la veritat és que fa molt bona pinta, no creieu? Se pot veure a través de la demo que va haver en l'Ex 2001 de Londres, l'Electronic Treatment Show STS. Segurament que als més això us sonarà aquest esdeveniment que crec que s'ha de deixar de fer fa un temps. Possiblement bastants anys, perquè no hem sentit res més d'ells, d'este acte. I en fi, era una fira que juntament amb l'E3 era bastant famosa. I bé, la gent de Callisto va rebre un kit de la primera Xbox per a desenvolupar i allà van mostrar, van fer un primer gameplay. El joc mai es va poder jugar, però ells van fer com un vídeo al voltant de, crec que 2 minuts o 3 minuts, en el qual podíem veure algunes d'aquestes característiques. En fi, el vídeo dura, sí, exactament això, 3 minuts 40, i era un vídeo en moviment del joc. Els mostrava un escenari d'un bosc amb caravana, carruatges, una música de violí i que, en fi, són unes referències bastant relatives, no? Podríem dir, a les comunitats migrants de l'est d'Europa. També els personatges tenen aquestes vestimentes d'època. I la protagonista també porta una estètica així com si de gent de l'est. També trobem el bosc que està nevat, i està el so del vent per allà, i la localització de l'aventura seria a Praga, la actual República Txeca. Amb la qual cosa trobaríem una ambientació totalment nova. I també, per lo que després comentarem, també sembla que hauria una espècie més en fi, de la vessant de la màgia, no? La trama i els diàlegs pareix que, o sigui, en tota la trama del joc, pareix que tindria més pes. En fi, la demo simplement és veure a la protagonista explorant per el bosc amb tota tranquil·litat, un ritme no trepidant, un ritme d'exploració, una vista en tercera persona així bastant allunyada, en fi que el pes de l'aventura, per deixar clar el pes de l'aventura. I també veiem que hi ha la possibilitat de ficar una vista en primera persona i podem ordenar-li a un corp que segur que en el joc ens ajudaria a avançar per l'aventura. Podem ordenar-li que agafi objectes que estan llunyans o que els empuxe o els el porta directament. Que això se veu a aquesta demo de 3 minuts 40. Bé, més coses que podríem comentar és que, en fi, la demo és curteta, no hi ha per a més. Acaba la protagonista davant d'una església transformant-se en un monstre alat, que sembla que també el cor se fusiona en ella o alguna cosa així, perquè el vídeo és de molt baixa qualitat, està en internet, el podeu buscar a YouTube, és de molt baixa qualitat i, clar, no se veu bé, és un vídeo de 2000, clar, això de quan se va mostrar 2000, del 2001, clar, de quan era en la presentació. Bé, què més coses? El projecte realment fa molt bona pinta i a pesar de que tornarà a ser una altra vegada una aventura. Molt bé, és això, més coses. En fi, també trobem a la web de desenvolupació del desenvolupament del joc que l'última entrada crec que és del 2006. La veritat és que dona que pensar, perquè ja és després de la mort de Callisto. En fi, anem a continuar dient dades. Trobem diversos vídeos animats que va penjar també el mateix director, que són com storyboards animats. I allà se troben més elements dels elements, sí, exacte, les característiques que trobaríem al joc. Van ser alliberats al 2006 aquests vídeos pel mateix director. El més interessant de tots és un que es diu Day One, dia 1, que sembla una espècie d'intro del joc. Allà trobem el que podem descobrir que el nom de la protagonista seria Sandra.
i que visita la seva iaia, que amb un aspecte molt de fetillera, no? De medium, i així una estètica molt... sí, de les típiques mediums gitanes, i li està llançant les cartes del tarot a Sandra. Allà sembla que la germana ha desaparegut una jove de la comunitat que és la germana i que la protagonista anava a buscar-la. Allà veiem, se van alternant unes imatges de com amb un mando del PlayStation 2 en les quals se veuria com la mateixa intro seria com interactiva, no? Podien pulsar botons i s'agafarien unes seleccions o altres. En fi, se veu la taula de les cartes del tarot, no sabem com funcionaria això, però bé, que es pulsen cada botó segur que seria una carta, però bé, les cartes que se van descobrint són les de que tindrem la protecció d'un dimoni en forma de corb, o sigui, el corb ja és un dimoni, i que la protagonista té només 7 dies per a complir la seva missió, o si no, tots moriran. Això ho diuen en anglès. I també que aquí també un altre element del joc, que és que hauria nit i dia, o pantalles que se desenvoluparan sobre el dia o la nit, o en fi, no sabem com plasmarien això els creadors. Temps real, passaria el temps durant la partida així més o menys en temps real, o en un comptador, en un rellotge que passarà el temps i se farà de nit o no, que hem vist a molts jocs com The Premonition, per exemple. I en fi, per la nit trobaríem que el corb ens donaria poders. No sabem si se refereixen a la transformació en monstre, igual és això, que per la nit a lo millor la protagonista se transforma en monstre i per el dia està en fase humana, no ho sabem. També es diu que abans que passen aquests 7 dies la protagonista haurà de complir la seva missió, si no haurà de pagar un tribut per la protecció del corb. I que per evitar pagar aquest tribut tindrà que trobar un quart de l'antic talismà, o una cosa així es diuen. I en això podrà pagar el corb i que aquest no s'emporta la seva ànima a canvi. Sembla que el corb és com parlem una mica del corb, que és com un protector de la comunitat, que van carruatges, així com una comunitat migrant. En fi. I en fi, ens adonem que la jove desapareguda sí, és la seva germana i que sembla que ha tingut algun tipus de relació amb el corb. S'esmena ja algo de que en fi, algun pacte amb el diable o una cosa així. I bé, poc més. La seva iaia prega que ha de salvar-la o la protecció del pacte es perdrà. I bé, no, a banda d'això, podríem dir que ja en poques dates més sabrem sobre aquest Nightmare Creatures 3. El joc en tenia el sobrenom de l'Àngel de l'Oscuritat o alguna cosa així. I després de la seva presentació, Nightmare Creatures 3 va patir greus problemes. Callisto Entertainment, la companyia al final quebra i deixa de desenvolupar videojocs. La seva producció acaba en mans de Ubisoft, companyia francesa. Callisto també era una companyia francesa. I Ubisoft compra els drets de Nightmare Creatures 3 i tot el joc de Callisto. A banda de que la presentació es va fixar una data, el temps passa, no es va presentar res, això tinc bons records. I el 2004 passen anys, o sigui, arriba el 2003, passen els anys, no se sap res i ja la gent quan dona ja per cancel·lat el joc, perquè no se sap absolutament res d'ells. El 2004, representants d'Ubisoft digueren que el títol no havia estat cancel·lat. Però en fi, així estem fins al dia d'avui. De l'últim que se va saber és que Ubisoft va confirmar que estaven refent tot el joc des de zero quan Callisto es va donar. Amb la qual cosa no sabem quins d'aquests elements s'hagueren salvat en una possible versió o possible versió futura, si és que encara estan a temps, de fer una tercera part de Nightmare Creatures 3. El joc estava planejat per així per a Xbox, Nintendo GameCube i PlayStation 2. I bé, amb això ja crec que ja hem ressaltat les dades més interessants de Nightmare Creatures 3 i poquet quedaria ja per parlar. Però bé,
Durant aquesta moguda de problemes que va tindre la companyia i aquesta espera de Nightmare Creatures 3, Ubisoft va tindre una idea de crear un joc per a mòbil. Sí, Nightmare Creatures té un videojoc per a mòbil Symbian. Aquest sistema operatiu que ara mateix és lliure, que era el... No sé si tots hem usat aquí algun mòbil Nokia, en l'era daurada de Nokia, en la primera dècada del 2000. El sistema operatiu, abans de que arribara a despegar Android en 2009, estava basat en el sistema operatiu Symbian, en propietat de Nokia i ara alliberat. El 2003 ens apareix Nightmare Creatures, amb el mateix nom, com si fos el primer, sense cap subtítol ni res. Apareix un Nightmare Creatures desenvolupat per Game Loft de Xina. Sí, ja els primers videojocs que podrien dir que desenvolupats Xina ja estava posant les piles. La República Popular és un joc fet a Beijing, a la capital de la República Popular de la Xina, cosa que ja demostra una mica aquesta apertura industrial del videojoc. També hem de recordar que la versió de Resident Evil 4 de PlayStation 2, aquest remake, perquè la versió de Resident Evil 4 per a Play 2 en alguns elements se veu bastant pitjor que altres versions. En la versió gràficament podríem dir més fluixa, tot i així bastant sorprenent que possiblement dir que explota realment el hardware de la consola de PlayStation 2, però en comparació amb GameCube és una versió bastant més fluixa. En fi, és un altre tema a comentar. Doncs molt bé, aquí Gameloft Xina ens va desenvolupar, Ubisoft fa una comanda a Gameloft, una companyia que té moltíssims jocs per a telèfons mòbils d'aquella època, de principis del 2000. Hi ha alguns Resident Evil també desenvolupats per Gameloft, molt bons, la veritat. Aquell Nightmare Creatures era realment, sobre la part jugable, era totalment un beat'em up al més pur estil Street of Rage. Aquí podríem veure perfectament clar, si algú imaginava alguna volta un Nightmare Creatures per a una plataforma que moguera gràfics en 2D, realment aquest era el seu model, el model Street of Rage. La trama d'aquest Nightmare Creatures per a telèfons mòbils ens posava en la pell d'un tal Jack Spade, Jack Espada, queda poc. El 1850, atenció, a la ciutat de Praga. Un enclavament que era exactament el mateix que el de Nightmare Creatures 3, que Jack Spade era un estudiant que tornava a Praga per tornar a casar-se amb la seva promesa, la qual es troba a la ciutat en flames, plena de monstres, i la seva nòvia desapareguda. Bé, va semblar aparèixer al principi del joc, però tens que seguir-la. Sobre les mecàniques d'aquest Nightmare Creatures podem trobar fins a 4 o 5 monstres a pantalla i és un joc molt matxacabotons. A pesar de ser el joc això per a mòbil, podien toquetejar bastant totes les tecles i el personatge tenia moltes accions, la veritat. Els controls eren bastant bons, tenien resistència de combos, realment atacs especials. Bueno, atacs especials a banda també, havien 3, amb una barra que és quan s'omplia la típica barra de que l'amples i soltes l'atac especial. El joc estava dividit en 8 o 9 pantalles, més o menys, i en un rato el passes. No pots guardar la partida, ni se guarda la partida automàticament, però el pots passar perfectament en un moment, en el termini d'una hora o 40 minuts. Tenis tipus diferents de monstres i hi ha 3 variants de cadascun, més el monstre final. També un altre element que trobem elements comuns amb la versió de Nightmare Creatures 3 era la capacitat del protagonista de transformar-se en diferents enemics. Podies transformar-te i atacaves de la mateixa manera que feien ells. Un element que, per cert, també se'ns ha oblidat dir que al primer Nightmare Creatures també quan t'acabaves el joc havia una opció per controlar un mono dels monstres, seleccionaves el monstre que tu vulgueres i anaves atacant per ahir a altres monstres, si és que duraves i te mataven. No sé, un detall molt curiós, però que realment també dona una mica de sensació de que els creadors sí que havien llegit, sí que sabien una mica del joc i també aquestes línies molt paregudes amb el joc número 3 que mai va eixir, doncs es dona una mica de la sensació de que, en fi, Ubisoft va salvar alguna cosa del projecte original, no? de Nightmare Creatures 3.
Gràficament, com hem dit, el joc és és tipus gràfics 2D, SNES i Mega Drive, i que, en fi, el so era molt roïn. Tots aquells que havíeu tingut mòbils tots aquells que havíeu tingut mòbils d'aquella època segur que hi havia jocs que inclús van haver versions de Super Nintendo d'alguns jocs per a mòbil en el qual la música se va suprimir totalment perquè la música eren efectes especials cutres només de pitjor que una Game Boy se podria dir. En fi, no se van fer, no havia ni cap melodia ni res. En aquest apartat no se podia dir. Els elements comuns que trobem, no, d'aquesta versió no, de la versió de Nightmare Creatures 3 i de la versió del joc de mòbil Nightmare Creatures era això, la localització, segur que se salvaria Praga, i l'aparició de personatges principals amb una capacitat de transformar-se en bèsties. Els dos protagonistes, tant controlarem només el Jack Spade i la seva noia, l'Angelina, o Angeli. Sí, Angelina, també hi ha un moment que ens trobem que ella també té capacitat. I bé, en això ja podríem dir que el recorregut en videojocs de la saga Nightmare Creatures podria ja arribar al final. I hem parlat del primer, hem parlat del segon, del joc del tercer. Ara ja només ja que queda que contar algunes coses més de, en fi, el recorregut de la companyia. Bé, la companyia de Callisto és fundada en 1990 i dura realment fins a l'any 2002, que és quan estem parlant ja de Nightmare Creatures 3 i que on tots els drets ja en el joc de mòbil ja pertanyen ja a Ubisoft. És una companyia xicoteta francesa que va tindre un parell de jocs, no, uns 10 jocs van realitzar, entre alguns amb llicència de Pac-Man, alguns jocs per a MS2, Amiga, jocs que realment per a ordinador, també el famós el 5 Element, també és un horari que també va així per a els 5 elements per a PlayStation i ordinador, i a més també com altres de... En fi, van tindre també jocs de carreres en els quals, en fi, van tocar molts gèneres, se podria dir. També un joc de Lucky Luke, i l'últim joc que van fer ja va ser un joc per a PlayStation 2 que era Castlevania. Van haver dos jocs molt interessants, sobretot un cancel·lat a banda de Nightmare Creatures 3, que era un joc sobre els immortals, Iclander dels Immortales. Un joc també que anava en aquesta línia de l'època de PlayStation. La companyia realment no va ser... Era més ben coneguda per la saga Nightmare Creatures, però realment mai van... Sembla que mai van saber finançar-se bé o saber gestionar bé l'empresa, i al final acabaria, després de passar per Activision, acabaria en mans d'Ubisoft, i d'allà ja van acabar el que és ja Nightmare Creatures, el joc de mòbil ja apareix, sembla que crec que no hi apareix cap referència ja a Callisto Entertainment, i ja és un joc completament d'Ubisoft. El temps passa i Nightmare Creatures se va convertint en sobretot el primer joc, i també el segon té els seus admiradors, se va convertint en un joc de culte. És un joc desconegut, és un abandonware, passa el temps, sembla que no hi ha cap intenció de reviure la saga, Ubisoft ens deixa tirats i allà queda tot, que segurament el joc estarà més que abandonat en un calaix. Trobem algun material per internet, hi ha còmics no oficials, i també entre tot este merchandising fan que se crea, bé, merchandising fan no, creacions fans,
trobem un curtmetratge molt interessant, un curtmetratge italià del 2011, el podeu veure a YouTube, és molt curiós, en el qual està molt ben rodat i inclús hi ha alguns renders i tot allà curiosos i que se nota que, en fi, se nota que és un rodatge fan. Està molt bé. Està rodada en italià, són italians els creadors, i està rodat l'àudio, o sigui, els veus estan en italià i fan aparició tots els protagonistes de tots els jocs, i també Adam Crowley. És molt curiós, mesclen el primer i el 2 i fan com una espècie de crossover en el que els tres protagonistes estan allà buscant a Adam Crowley, una trama inventada, un poti-poti. També hi ha algunes melodies del joc i alguns enemics que estan mitjanament ben caracteritzats per ser un curtmetratge fan. Dura uns 8 minuts i en fi, es recomana que el entreu a YouTube a veure-lo i és molt graciós, la veritat. I el que sí que es troba a faltar un poquillo són escenes d'acció, que no estan ni molt ben recreades i amb jocs de càmera bastant baratos per enfortir la vessant d'acció encara que realment no hi ha cap contacte. En rotllo, en fi, ja m'enteneu. Si voleu un exemple molt bo d'això, és mirar WrestleMania i la WWE aquesta, la WWE, això és un bon exemple de falsa acció, però que és normal, és una pel·lícula fan, se nota que veus, hi ha un vídeo xicotet també de com es va fer, que per a ser un vídeo fan està molt bé, i és bastant graciós, està molt bé. I bé, amb tot això podríem dir... Ha passat el temps. I què ha quedat sobre Nightmare Creatures? Ha quedat alguna cosa? Doncs realment, fa poc, el 2017, parlem del 2017, ens traiem l'any 2017, un parell d'anys ja enrere, ja més a prop al nostre PC present, i en el PAX West, una fira que hi ha a Texas, de sobte es presenta un tràiler d'un remake del primer Nightmare Creatures. What kind of craven fool searches for power that abandons their quest at the doorstep of achievement? All they have achieved by casting me out is giving me time away from their prattle. Alone in the shadows, I continued my work. Now I am the hunter. They the prey. El joc ha de ser desenvolupat per Albino Goose Games, un estudi totalment indie, molt conegut per un joc que és el Spooky Jump Scare Mansion, un joc que copia del gat i el ratolí, el típic fet i amagat, i que del pilla-pilla, que ens entenem. Té molt bones crítiques i molt bones puntuacions a Steam. El 2017 se presenta aquest remake de Nightmare Creatures, tenim un tràiler al voltant d'un minut i alguna més, en el que se'ns fan les dents molt llargues, on al final veiem a Adam Crowley en una tarima mirant i que a molts es va posar la il·lusió pels aires. A Check-in Pass me trobareu una entrada, si busqueu el cercador de continguts i fiqueu Nightmare Creatures trobareu una entrada d'aquella sorpresa que ens van donar en el 2017 i van fer una notícia. Però després de 2017, què ha passat? Ha passat alguna cosa? Ha eixit el joc? No, igual ha eixit i no ens en dona compte perquè realment en la autèntica invasió de jocs que estem visquent, que tenim videojocs a punta pala i més, si tens ordinador sobretot, és una autèntica bogeria intentar jugar sobretot als jocs indis. Hi ha tants videojocs indis, és una autèntica animalada, que és que hi ha unes creacions tan bones que és que és impossible seguir el rastre d'una manera efectiva ja. Més que, possiblement, igual més que seguir el cinema, és bestial. Sembla que tot el món està llançant els videojocs. I bé, el que podem dir sobre aquest remake de Nightmare Creatures és ben bé poca cosa. El joc encara no ha eixit, estem al 2021, i posant-nos en contacte amb la seva desenvolupadora ens ha dit de maneres bastant cabrejades de que són un equip xicotet i sobre els autors no ens han dit res de si realment tenen els drets
Clar, els drets ara mateix de Nightmare Creatures es tindrà Ubisoft? Sí, no? No ho sabem. Possiblement no estiguen renovats. La llicència s'ha deixat perdre i per això Albino Gus, una companyia indie, s'ha atrevit una mica a desenvolupar un possible remake del primer. El que ens ha dit la desenvolupadora és que la comunitat gamer ha sigut molt tòxica amb ella. Sembla que és una desenvolupadora la encarregada de fer el remake i que va rebre fins i tot e-mails amb amenaces per a que treguera el joc perquè ja estava enfocada més en fer altres títols, sobretot aquest joc del Jump Scare Mansion, Spookies Jump Scare Mansion. I bé, diu que estava molt farta, es ficaven molt en ella, va tindre assetjament, desgraciadament. El joc està aparcat de moment, està un calaix i està en un estat que també, si us fiqueu al Discord de la companyia, us dirà això. El joc no està ni cancel·lat ni que se puga prendre cap endavant. Tot depèn d'Albino Gus i del seu desig de portar aquest remake endavant i en fi, donar tot una sorpresa. També se'ns va dir que tenen material fet del principi del joc, del poquet que hi ha, i que és això. Hauran de dedicar-li cura en cas de que tornen a engegar i que possiblement demanaran un finançament per a la campanya, però no ho deixen clar. Bé, i fins aquí ja podríem... Poca cosa ens quedaria més sobre, si ens podem posar a friquejar de la trama del primer, que és una mica on més suc podríem traure més suc podríem traure de la saga, perquè juguen en aquest ús de personatges anglesos que sí que van existir, bueno, un personatge anglès realment, Samuel Pepys, i això era com un notari de dos reis important, i que va tindre guardat un diari que se va fer molt famós, la cultura anglosaxona és molt famós, perquè és un diari on historiadors han pogut investigar molt sobre el segle XVII anglès. És molt interessant. He estat llegint una mica i això és una font de segle XVII molt interessant, però que res té a veure amb màgia negra ni... És cert, també, abans d'acabar, també una dada curiosa que, clar, hem parlat de que el primer joc trobem aquesta germanor d'Hécate i clar, buscant-ho ara mateix per internet, clar, no sé on se dona compte de que Hécate era una deessa grega. Ja, a mi em sonava bastant aquest nom d'Hécate o... Clar, no sabia bé com s'escrivia perquè com diuen en anglès Hécate, sí, clar, Hécate era una deessa grega que també se la podria assimilar a Artemis, que Hécate i Artemis són considerades les patrones de les bruixes. Arribem a la fi del programa i les conclusions que podem traure és que Nightmare Creatures, sobretot de tots els jocs que hem parlat, ens quedaríem amb el primer, realment, almenys jo personalment xolo tot, em quedaria sobre el primer, ja que no podem parlar de plantejament innovador, o sí. Si tornem al passat, beat'em ups horror, se podria dir, que és com podríem encasillar-lo, no? Un beat'em up horror. En fi, tenim Splatterhouse en Mega Drive, que seria un poquet més el pare, no? I que també van tindre la versió de Play 3 està molt bé. Possiblement Nightmare Creatures podria anar per un camí semblant a l'Splatterhouse de PlayStation 3. Sembla que les companyies que han tingut les llicències no s'han interessat. Activision va cuidar molt mal a Callisto Entertainment i ja Ubisoft, quan es va quedar tot el material, perquè amb Nightmare Creatures 3 van deixar tot el pes de producció del tercer joc sobre Ubisoft. Ubisoft podia haver subcontratat una altra companyia, però no ho van fer. Sembla que no ho han fet.
I, clar, tenen la llicència, l'han renovada. No sé, Nintendo sí que s'escolta de vegades que ha renovat a Eternal Darkness. Nintendo sí que ha renovat a Eternal Darkness la llicència, encara que no venga el joc ni a la seva botiga virtual ni res, que són uns ganyans. I és això. Que, en fi, en aquest cas, Ubisoft allà segur que va deixar perdre la llicència i no s'haurien donat un ús. Per què aquest abandonament? No sé, ens preguntem per què abandonar, no sé, una llicència que podria haver tingut una empenta, no sé. Konami fins i tot va finançar a Callisto i el contracte segur que duraria poc, perquè només va durar fins al 2 i el 2 sembla que jo crec que va ser estrepitós. Com a joc, no sé, com a segona part, podria dir, com a joc és una altra manera. I sobretot el 2 gràficament, se'ns ha oblidat comentar l'aspecte tècnic de Nightmare Creatures 2, que és moltíssim superior al del primer Nightmare Creatures. Hi ha elements en 2D molt ben definits, o sigui, són molt aventures. Entres a una habitació, hi ha una eixeta gotejant i les gotes en 2D. O sigui, fins i tot la versió de Dreamcast no, però la versió del Play 1 arribava a tenir unes ralentitzacions, perquè és que el que havia en pantalla, o sigui, tècnicament, els models poligonals estaven molt ben fets, hi havia detalls com làmpares, teranyines, en detalls molt xicotets, quadres, unes fotos bastant digitalitzades de molta alta qualitat. O sigui, era un joc que per a dels últims de la Play 1 que explotaven molt bé la primera PlayStation. I en Dreamcast la veritat és que se quedava una mica curt, però en fi, era aquesta transició. En Dreamcast podia haver sigut el joc moltíssim millor gràficament i haver donat moltíssim més, perquè Dreamcast era una màquina, un maquinot, però suposa que PlayStation tenia molt de pes, Sony tenia molt de pes i Dreamcast va tindre que compartir. Exactament això és la paraula, compartir uns jocs en Play 1, que clar, a la seva versió Dreamcast doncs, se quedaven una mica curts com dient és que aquest joc en Dreamcast podria haver sigut millor en millors gràfics. I ve alguns elements més. És possiblement aquest abandó de Nightmare Creatures podria ser perquè, en resum, estan orientant-lo a ser una mica una mena de Resident Evil victorià, no? O sí, rotllo segle XIX, no? Rotllo steampunk, rotllo victorià. Li faltava algo per marcar identitat, que va començar en el primer. En el primer Nightmare Creatures sí que... I sobretot l'estil, un estil dinàmic, ràpid. O sigui, pegar moltes patades, molts atacs, pam, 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 combos. No sé, tot aquest dinamisme que se perd en el 2, perquè el 2 ni arriba a ser un survival horror pur i dur, com podrien dir, ni tampoc arriba a ser com un Tomb Raider. Sí que hi ha exploració, pots bussejar, que recorda una mica el Tomb Raider. No sé, se perd molt el ritme, l'estil i esdevé una aventura, amb una ambientació de terror i sí, alguns moments que te poden anar mal rotllo, en fi. Gràficament és això, la càmera s'apropa als detalls, tot sempre poligonal, les seqüències de presentació dels enemics, i això poligonalment sí que veure això en PlayStation 1 sí que impressiona la qualitat dels gràfics en 2D, de com un punyal, un xicotet està ben detallat, explotava molt bé el hardware de la Play 1, però és això, en Dreamcast podria haver donat moltíssim més. En fi, Nightmare Creatures va ser un concepte que no s'ha d'aprofitar. Podem treure la conclusió de que l'absorció de companyies, podríem parlar una miqueta. Sí, dona per a parlar de l'absorció de companyies en aquestes conclusions finals. Què suposa una absorció? Una absorció, la veritat és que si mirem la història de lo que ha passat en moltes companyies des dels anys 90 fins ara, la gran majoria de companyies que una companyia ha absorbit una altra marca, un altre estudi, han acabat malament. Normalment la companyia més gran, la llicència de moltes sagues l'ha deixat a perdre i han desaparegut. Tot això tampoc ha de dir que tingui que passar en el present. Són temps nous, poden canviar les coses i esperem que així siga, però que normalment a vegades aquesta absorció realment no beneficia la companyia absorbida. Un exemple ràpid el tenim, per exemple, de Dead Space. Electronic Arts va deixar sense faena a la companyia que feia Dead Space i van tenir que tancar. Dead Space, la mateixa llicència de Electronic Arts, la Terra crec que sí que la renova, però no hi ha intenció de fer un Dead Space 4.
Però Electronic Arts tampoc ha sigut bon exemple perquè també ha absorbit moltes companyies i moltes llicències s'han quedat desaparegudes en l'estómac de la gran Electronic Arts. Això ha sigut el passat. En aquestes companyies no té per què tornar a passar el mateix. No ha de per què. Acabem ja este programa de Nightmare Creatures. Aquesta volta no hem estat acompanyats de Golcos i no ha jugat a cap joc i també tenia una mica de pressa per gravar aquest programa ja que ho tenia fresc. M'havia acabat els dos últims jocs, Nightmare Creatures 2 i el de telèfon mòbil, i els tenia frescos i volia tindre això, aquestes dades en ment. I altres que se m'han odiat. Per exemple, ara m'estic recordant que jo acabo de veure en la llibreta de que els primers dos Nightmare Creatures tenen localitzacions reals. Se van utilitzar mapes reals per a fer molts mapejats de les pantalles. No m'enrotllo més, suficient. Hi ha altres dades. No sé si donarà per un altre programa de Nightmare Creatures, he intentat aprofundir aquí bastant. No sé si podria fer un programa sobre el beat'em up horror. No ens enrotllem més. Ja fins a un altre programa i en fi, una salutació aquí des d'aquí a tota la comunitat gaming de Territori Gamer, gaming.cat, a tots els que ens pugueu escoltar, a tots els creadors de continguts en valencià i en català i de les illes. Una salutació i esperem que el nostre pròxim podcast Ràdio XQB no tarda en eixir. Poc més, esperem que no hagi sigut un tostó. Això ho podíem haver escrit en un mega article, però m'he estimat més fer-ho en àudio. Un programa. Havia que dar-li canyeta al programa, a Ràdio XQP. Una salutació a tots, moltes gràcies per estar ahí i, en fi, ens veiem a la pròxima.